Hola, hola! Aquí la Misha amb l'últim reportatge de la temporada. Si encara no sabeu què fer el proper cap de setmana, no us perdeu la tercera jornada de joves lectors que organitzem des de l'Associació de Joves Lectors Catalans el 2 de juliol a la Biblioteca Ignasi Iglesias, Can Fabra de Sant Andreu. Voleu saber-ne més? He demanat a alguns membres de l'organització que m'ajudin a fer-vos 5 cèntims sobre les sorpreses que us esperen. Tot el dia estarà farcit d'activitats i taules rodones d'accés gratuït i comptarem amb ponents de luxe, oi, Mauki? En aquesta edició comptarem amb dues taules rodones. Pel matí tindrem la taula rodona sobre el bon lector, qui és i on es troba, on hi participaran la Rosa Delgado, que és una docent, la Júlia Baena, bibliotecària, el Jordi Ribulleda, agent literari, i la Màriam Ascat, booktoker. I per la tarda parlarem sobre com és escriure en català avui dia. Tindrem una introducció a càrrec de la Plataforma per la Llengua i participaran diferents autors que han tingut diferents experiències, com la Maite Carranza, l'Arturo Padilla, la Care Santos i la Marta Maneu Borja. Tothom és benvingut a la jornada, però si ets jove, encara t'ho passaràs millor, sobretot perquè hem ideat jocs i reptes sorpresa que us ajudaran a conèixer altres joves lectors com vosaltres. Què ens en pots explicar, Arnau? A part de les ponències i taules rodones, també tenim molts jocs i concursos, jocs de coneixença, jocs d'enginy i jocs de memòria, que si ets un àvid lector i acostumes a llegir literatura juvenil, ajudarà molt a guanyar aquests jocs, guanyar aquests concursos, i també podràs optar a guanyar algun dels premis que tenim preparats. Premis de llibres que tenim gràcies a les nostres editorials i entitats col·laboradores. I molts d'aquests jocs també es faran durant tot el dia, tant al matí i a la tarda, i molts d'aquests seran de coneixença, de forma que, tant si has vingut sol com si has vingut amb un parell d'amics, que també us agradi la lectura, podràs conèixer la resta d'assistents amb els quals comparteixes de ben segur molts interessos, i junts, si teniu prou enginy i us en sortiu molt bé, podreu aconseguir els nombrosos llibres que sortegem. Hi haurà jocs per equips, jocs de concursos més individuals, hi haurà una mica de tot i tenim moltes ganes de que vingueu, ja que ens ho hem preparat molt bé. Ja us ho dic ara, és més que probable que sortiu amb un llibre sota el braç. Però, ep, que no me n'oblidi, com podem arribar a la jornada sense perdre'ns, Irene? Recorda'ns on es celebrarà. La Jornada de Joves Lectors se celebra a la Biblioteca Ignasi Iglesias Can Fabra de Barcelona i és super, super fàcil arribar-hi, tant des de Barcelona mateix com des d'altres indrets de Catalunya. Si veniu des de Barcelona, podeu venir tant en bus com en metro. En bus hi ha diverses parades al costat de la biblioteca de diverses línies. I si veniu en metro, la parada més propera és la de Sant Andreu, de la línia 1, línia vermella, que és dos minuts caminant de la biblioteca. Si veniu des d'altres punts de Catalunya, podeu venir en tren o en bus. En tren hi ha dues parades que estan a prop de la biblioteca, depèn de quina part de Catalunya vingueu, que està la de Sant Andreu Comtal, que és la que està més a prop, a 5 minutets caminant, i la parada de tren de Sant Andreu Arenal, que està a uns 10 minutets caminant. També està molt a prop la parada de busos interurbans de Fabra i Puig, que també està a uns 10 minutets caminant. Recordeu que l'entrada és gratuïta. L'únic que heu de fer és inscriure-us a la web jornades.joveslectors.cat. jornades.joveslectors.cat. Important, si voleu venir tot el dia, heu de reservar entrades tant de matí com de tarda. Després aneu a la cistella per emplenar un formulari de dades personals i confirmar les entrades. Rebreu un codi QR per correu electrònic que ens facilitarà l'acreditació el dia de la jornada. Ens veiem el dia 2 de juliol. Fins a la propera. Adéu!